La tenista granollerina Laura Pous ha començat amb bon peu la seva participació al torneig de Tinajo a Lanzarote, una competició de la Federació Internacional valorada en $10.000 que té lloc al club de tenis La Santa de la illa Canària. Pous va debutar aquest dimecres en la primera ronda del quadre final amb un enfrontament sense complicacions davant de la tenista sud-africana Natasha Fouroukas, a qui va derrotar en 2 sets per un doble 6-2. Una victòria que la col·locava als vuitens de final d'aquesta competició internacional, on Laura Pous és la segona cap de sèrie. A la segona ronda, jugada avui, la tenista granollerina s'ha enfrontat a la tenista holandesa Anna Catalina Alzate, a qui ha derrotat també en un doble 6-2 i sense massa preocupacions. 2 partits força plàcids que la col·loquen als quarts de final d'aquest torneig i que la confirmen com una de les favorites a la victòria final. La seva màxima rival és la italiana Anastasia Grimalska, cap de sèrie número 1 del torneig, que jugarà demà la segona ronda de la competició, després de classificar-se sense massa problemes en la primera jornada. Laura Pous es veurà les cares a quarts de final amb la jugadora noruega Melanie Stoke, que s'ha classificat després d'imposar-se a Jessica Ponchet per 6-3, 6-4. La tenista granollerina ha començat molt fort a Lanzarote, on vol demostrar el perquè és la campiona d'Espanya i una de les tenistes a l'alça en aquests moments. Ah!